Bueno, bona tarda. Sabem qui som, no? Sabem que som el grup folclòric Les Camarades de Vinaròs. Anem bé. També sabran que la primera que hem tocat i hem ballat és la Camarà. Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Però bueno, anticipadament, gràcies per escoltar-nos. Suposa i segur que s'ho passaran també igual que nosaltres a Sidau. I gràcies per la invitació a la 20a Fira del Llibre de Vinaròs, Sant Jordi, i esperem que Sant Jordi i Santa Bàrbara tinguin una miqueta de feeling i no plogui. Vale? Bueno, continuem, bon, anem a la capital de província. Bon, anem a una jota molt rebonica, molt moguda, i que sé que hi ha molts de cantants que els agrada molt. Anem a ballar i interpretar per a tots vostès, com no pot ser per menys, la Jota de Castelló. El de detrás, el del pañuelo rojo, no el otro. Thank you.
Dic d'un de la mà. A veure, comenteu com es va resoldre. Bueno, ja han vingut de Castelló, eh? Deixem respirar una mica, Mitchell. Sí. Mitchell, respira. Vale. Bueno, com vostè hauran pogut comprovar, tenim diverses altures de balladors. Jo aquí tinc menudets, mitjanets i grans. Però algun de grans s'ha colat en els mitjanets. Però bueno, se fa tot amb molt de carinyo i esperem que s'ho passen bé. Continuem en una cançó que segur que molts de vostès l'hauran ballat de molt jovenets, o bueno, de no fa tant, que tampoc no som tan grans. És una cançó molt apegaloseta a la lletra. En este cas la ballaran los menudets. Ara sí, quan entren a l'escenari un aplaudiment molt fort, eh? Vale? La cançó se diu Amparito, la filla del mestre. Bueno, no era la filla del mestre, era la filla del meige. Mare meu, tot estava en la docència. Bueno, continuem en una bonica i jota
que la ballaran los mitjanets i algun de gran d'infiltrat, que també és molt coneguda, molt moguda i segur, segur que els agradarà moltíssim. Esta jota és la jota d'Alfar. Parlar, però no en sabeu parlar.
Bueno, ara continuem, com vostès poden veure, en una per a ballar els menudets, claro, a la vista està, els menudets. També és una cançó particularment per als menudets, és molt distreta, és molt bonica. Hi ha abraços i besos, i ara que no portem mascarilla podem fer abraços i besos. Pues bueno, el que anem a interpretar i a ballar aquestes joves promeses és la Carraspera. Bueno, m'ho queden dos, però que dos m'ho queden.
En el permís de tots vostès, anem a donar la presentació d'un nou músic. Un nou músic que pujarà a tocar i de l'escenari, que en principi no podia vindre, però com la sang no li pot, Agustín, al pòdium. Vinga, al final ha vingut. Sí. I com molts dels que vostès m'ho seguixen, jo no sóc el presentador. Jo no ho faig ni la meitat de bé del que ho fa Conxín. El que passa és que Conxín estarà amb mi que fa estudiada i m'ha dit, Pedro, fer-ho tu. Gràcies, Conxín, per deixar-me presentar en aquest bonic grup. Pues bueno, m'ho queden dos. La Jotilla per als grans. Un fort aplaudiment al senyor Agustín. Això és Sant Pinarosenca. I si m'ho permetixen, esta la vaig a dedicar a tots vostès, a tot el grup, a Agustín i a Conxín, què collon, a tots. Vinga, la Jotilla de Vinarau. Thank you.
¿Quién tendrá esta jotilla que allí on anem el públic se desviu per aplaudir-nos? La veritat és que sí, eh? Anem on anem. La veritat que sí. I bueno, sentint-ho molt, tot lo bonic s'acaba. Bueno, tal com me diu Mitchell, baixarà algunes parelles baix al públic i si algú la vol ballar, que sé que molts la saben ballar, jo no, eh? Jo no. Si hi ha algú que la sap ballar, molta gent la pot ballar baix de l'escenari i alguns del de l'escenari. Sí que hi ha gent que la sap ballar. Jo conec moltes caretes que la saben ballar. Mitchell, allà hi ha una xica que la vol ballar. I bueno, tal com diem, moltes gràcies als que han vingut, als que no han vingut i als que vindran. ¿Vale? En nom de les camarades, molt bona tarda. Inma ja té un acompanyant. Molt bé, Inma. Poc a poc. Els del públic, sense estressar-vos. Poc a poc, vale? No sortiu tots a l'hora. Molt bé, una altra companyera. Va, molt bé. Animant-se més gent. Que sí, que sí. Que la càmera de Pinerols ho sabeu tots. Si algú me porta un paper del metge, no la ballarà. Però si no, la ballem tots. Bueno, ara o mai, vale? Va, sí, sí, avant, avant, avant. Tira, tira, sí, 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 sí. Molt bé, que ve més gent, va. Després, els que no sou del grup, parleu en Mitchell i vos donen els dies dels ensaios, vale? La saps? Algú vol pujar dalt de l'escenari? Li fa goig pujar dalt de l'escenari, algú? Algú vol pujar dalt de l'escenari? La farem més curteta. La farem més curteta, vale? Ah, va, va, Anabel, puja. També, també, los dos. Va, Anabel, va. Molt bé. Vinga, un fort aplaudiment a tots. Thank you.
Bueno, moltes gràcies. I fins molt pronte. Passarem llista, eh? Que no falli ningú. Thank you.